L'aplicació de l'article 155 em sembla extremada, poc adient, desmesurada, bàsicament perquè surt arrel del discurs que va fer el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, on va fer la declaració unilateral d'independència i 8 segons després la va suspendre per obrir la porta un cop més al diàleg, que des del meu punt de vista és el que s'havia de fer, bàsicament perquè són polítics, perquè han de fer política i han de ser capaços de seure's i parlar les coses, debatre, negociar. I no són capaços de fer-ho. I en aquest moment va ser quan Carles Puigdemont va demostrar que sí era capaç de fer-ho, que sí estava disposat a parlar com li demanava molta gent de la societat, molta gent no independentista, però gent que no és independentista, però que sí creu que hi ha un conflicte, que sí creu i sí veu que s'ha d'arribar a un diàleg, a un punt intermig o no sé, que segurament hi ha solucions més enllà d'aplicar aquest 155, de reprimir a la societat i tot plegat. Jo considero que sí, jo penso així, a mi no em representa ara mateix cap bandera, perquè no tinc el sentiment patriòtic, com ja vaig dir a un dels vídeos, no tinc el sentiment d'unionisme, d'Espanya, ni el sentiment patriòtic, però tampoc tinc el sentiment independentista. Sí que crec que són les persones, és el poble qui ha de ser escoltat, és el poble qui ha de decidir i, per tant, sí que veig que hi ha un conflicte, sí que veig que hi ha ganes de molta gent de ser independents i, per tant, crec que s'ha d'escoltar el poble. Carles Puigdemont va suspendre aquesta declaració unilateral d'independència obrint la porta un cop més al diàleg. La resposta de Rajoy va ser que no entenia la resposta de Puigdemont i li tornava a demanar: has declarat o no has declarat la independència? Carles Puigdemont va tornar a contestar i a Rajoy no li va semblar clara la resposta, pel qual va sobreentendre que sí l'havia declarada i, per tant, que sí s'havia d'aplicar l'article 155. Això vol dir intervenir el govern, intervenir els Mossos d'Esquadra, intervenir els mitjans de comunicació i em fa molta por, sí, em crea incertesa i em fa por una situació així. I perquè sí, sabem com s'entra el 155, ara ho hem vist, però com que és un article que mai s'ha hagut d'aplicar o mai s'ha aplicat, no sabem com s'hi surt i això és el que més por em fa.